El tercer exercici és una intersecció entre una recta i un pla. En aquesta intersecció, que és un punt, recordeu que una intersecció entre una recta i un pla sempre és un punt, li direm I. Val? I anem a pensar primer un poc tot el procediment, no? Totes les passes que havíem de seguir per fer una intersecció entre una recta i un pla. Us faré un petit esquema. Imagineu que això és el pla que tenim dibuixat en dièdric, i això és la recta. Ah? Imagineu una estora voladora per l'espai i, no sé, una recta, una llança que la travessa, no? Seria la recta R. El primer que hem de fer és trobar el pla auxiliar que conté la recta R. D'acord? Això és el primer pas. Podríem fer qualsevol, n'hi ha infinits de plans que contenen la recta R. Podeu triar el que vulgueu. Jo normalment faig feina amb projectants perquè surten molt més barates. Quan dic surten molt més barates, vull dir que és més fàcil, és més àgil, perquè mos estalviarem moltes línies amb un projectant. Aquest pla Q és auxiliar i conté la recta R. Les traces de la recta han d'estar contingudes a les traces homònimes del pla. Podem fer un projectant vertical, per exemple, o podem fer un pla oblic. El primer que hem de fer és trobar les traces de la recta R. Resulta que R, la veus? És paral·lela, en projecció horitzontal, a la línia de terra. Això vol dir que és una recta frontal. I, per tant, només té una traça, que és la traça horitzontal de la recta. Aquesta acta R. Trobant la seva projecció horitzontal i el pla auxiliar que jo dibuixi haurà de passar la seva traça horitzontal just per aquest punt. H de R. Dibuixem un pla, per exemple, aquest mateix. No el faré projectar, ¿vale? Però amb un pla oblic. Dibuixem la seva traça horitzontal i, com que la recta és frontal, és una frontal del pla. I, per tant, les projeccions vertical de la recta i de la traça vertical del pla han de ser paral·leles. Aquí tenim Q' paral·lela a R'. L'única condició de Q en projecció horitzontal és que passi per acta R. Molt bé, ja tenim el pla Q. Següent pas, segon pas. Hem de dibuixar, hem de trobar la intersecció, la recta d'intersecció entre els dos plans. El pla P que ja teníem en el principi i aquest pla Q que acabam de dibuixar i que conté la recta R. Recordeu com era això? Com trobàvem la intersecció entre dos plans? Pues trobam la intersecció de les traces verticals i de les traces horitzontals dels dos plans. Serà aquesta recta de color rosa d'aquí, la intersecció entre els dos plans. Vinga, anem a fer això. Ubicam la intersecció de les verticals, P', Q' i les horitzontals, P i Q. Aquí tenim la traça horitzontal de la recta intersecció i allà tenim la traça vertical de la recta intersecció. Les altres dues projeccions d'aquestes dues traces les tindrem a la línia de terra. Aquí tenim H' de I i aquí tenim V de I en projecció horitzontal. Ara simplement hem d'unir, recordeu com sempre, primes en primes, verticals totes juntes, horitzontals totes juntes, i així tindrem la projecció vertical de la recta I, I prima,
la projecció horitzontal de la recta I, que anomenarem simplement I. Anem al tercer pas. El tercer pas és simplement, ara ja sí, cercar aquest punt d'intersecció, el punt I, que és el que realment és la resolució del problema. És el punt de tall de dues rectes. Vos fixeu, la recta R, que ja tenia, i la recta I, que acabam de localitzar gràcies a un pla auxiliar que hem muntat i que se diu Q. Per tant, són dues rectes que s'atallen i s'atallen justament en el punt que ens interessa, en el punt que estem cercant, que és el punt I majúscula. Val? Anem a cercar en sistema dièdric aquest punt. Fixeu-vos, intersecció de la recta R que tenia i de la recta I que acabem de trobar. Està claríssim, ho veus aquí? Aquí tenim I en projecció horitzontal. La projecció vertical, si dibuixem una línia de referència, hauria de coincidir a la intersecció de les dues rectes en projecció vertical. Si no coincideix, és que hi ha una errada de precisió. Però aquí, veus? Intersecció entre I' i R'. Aquí tenim I' en projecció vertical. I aquí s'acaba l'exercici.